Estats Units està situat al nord d'Amèrica i és el tercer país més gran del món. Les ciutats més importants i representatives del país són Washington, la capital, Nova York, ciutat cultural i econòmica, i Los Angeles i Hollywood, destacades pel món del cine. Com que és un país tan gran, també té molta diversitat de paisatges i habitants. Destaquen les muntanyes rocalloses, els nombrosos parcs nacionals, el Gran Canyó del Colorado o els grans rius que el travessen com el Missouri o el Mississippi. Andy Warhol va ser l'artista més important del moviment del pop art, un moviment que neix als Estats Units. Una de les característiques de les seves obres era l'utilització de colors vius i saturats. Utilitzava objectes de consum, com per exemple una llauna de sopa o una ampolla de Coca-Cola, com a protagonistes dels seus quadres. També pintava personatges famosos del cinema, la música o la política, que molts cops els repetia fent seriacions. L'activitat que farem serà una versió de les obres de l'artista del pop art, Andy Warhol. Els materials que necessitarem són un bàsic A4, retalls de paper xarol de diferents colors, tisores, llapis, goma i cola de barra. Triem els colors de paper xarol que més ens agradin per fer el fons. Per exemple, nosaltres hem triat groc, taronja, vermell i verd. I els enganxem amb la cola de barra en el paper. Un cop fet el fons, dibuixem l'element o objecte en els papers de xarol que queden. Hem de tenir en compte que el color del paper triat pel fons ha de contrastar amb el color del paper triat per l'objecte. Nosaltres hem escollit una tassa i la dibuixarem en els 4 retalls de paper. Els retallem i els enganxem al mig de cada quadrat. Amb aquesta activitat ens hem convertit durant una estona en artistes del pop art.